Avui parlem dels mitjans de transport, que són molt més que anar d'un lloc a un altre, eh? Vinga, comencem pel principi. Per a què serveixen exactament els mitjans de transport? Doncs pràcticament per a tot. Per anar a l'escola, a la feina o de vacances, és clar. I no només per a les persones, també mouen tot el que necessitem, com el menjar o els paquets. D'acord, fem un viatge per les diferents opcions que tenim. Comencem per terra. El primer que ens ve al cap segurament és el cotxe, un clàssic. Després tenim l'autobús, que és perfecte per moure molta gent alhora per la ciutat. I la moto, és clar, és ideal per no quedar-se atrapat en el trànsit de les ciutats. I no ens oblidem dels camions. Són clau per portar mercaderies a tot arreu. I finalment, el tren. Però atenció, que no va per la carretera com els altres. Els trens necessiten un camí especial, saps? Són les vies, aquests rails de metall. Bé, deixem la terra i ens tirem a l'aigua, a veure com ens movem per mar. Els vaixells grans són els reis dels oceans, creuen el món transportant de tot. I les barques, que són més petites, són genials per a rius o per navegar a prop de la costa. I el ferri? Doncs mira, és com un pont flotant. Fins i tot hi podem pujar el cotxe. Ja hem vist terra i mar. Què ens queda? El cel. Anem a volar una estona. Amb l'avió podem recórrer a distàncies enormes en poquíssim temps. És increïble. L'helicòpter és diferent. Pot enlairar-se en vertical i arribar a llocs impossibles. Però és si volem anar encara més lluny, més enllà del cel, a l'espai. Per això necessitem màquines impressionants, com els coets i les naus espacials. Molt bé, tenim un munt d'opcions, però qui les pot fer servir? Bàsicament, n'hi ha de dos tipus, privats, com el nostre cotxe, i públics, com el bus o el tren. En resum, el transport ens connecta a tot arreu, per terra, mar, aire i fins i tot l'espai. Hem arribat fins aquí, però la pregunta és, com ens mourem en el futur?